todos a Espacio Inestable. Espero que sea una semana muy fructífera para todos, repitáis o no repitáis, pero hemos hecho un esfuerzo grandísimo desde Inestable y desde otras entidades que han colaborado con nosotros para llevar a cabo esta primera trobada de teatro escolar en Espacio Inestable. Nosotros no somos un proyecto teatral comercial, sino que intentamos dedicarnos y prestar atención a cosas que no son realmente el mercado, y evidentemente la educación consideramos que es uno de los motores del cambio social. Veniu a veure un grup que està en procés, som un grup de teatre que utilitzen les tècniques del teatre de l'oprimido i treballem sobre les vivències pròpies, sobre les històries de vida. Enguany el projecte era un projecte de recerca i al final ens va aparèixer a través d'una improvisació el tema de l'avortament, el tema de l'embaràs en l'adolescent i la possibilitat d'avortament. I el que vam escoltar és un procés d'elaboració de textos propis i un procés on trobareu, intentem fer una mirada el més objectiva possible, sempre a partir de vivències d'alumnat del grup o de familiars o d'algú que coneixereu. Són vivències molt pròpies que hem intentat enllaçar d'alguna manera per a que quedi un espectacle complet. Mare, pare, he de contar-vos una cosa. Sé de l'essència de l'amor tan màgic tan dir, abraçat al mar de Sant Martí. 3 minuts diuen el prospecte. Tan sols són 80 segons. Molt de temps per a la meva impaciència. Estic acollonida. Estic embarassada. Què? Va, tia, si tu ets més santa que una monja. És veritat, Laura. No m'ho puc creure. I serà veritat i tot. Nena, aquestes caixetes de la farmàcia, per molts colors i sabors que tinguen, no són caramels, són condons. No et passes. Ja ho sé, però no vaig poder evitar-ho. Era ell, la situació, la primera vegada, no vaig poder evitar-ho. No cal que ho contes tot. Bé, i què vas a fer? Trobo que tens només 2 opcions. Amor, tinc que dir-te una cosa molt important. I què és allò tan important que ni em dones un beix? És que... estic embarassada. Espera. Què? O sigui, el meu, segur. M'estàs dient buscona? No, vull dir, no ho sé, ho ets? Doncs no, és teu, i tenim que decidir què fer. Però tinc por de ser pare. Som molt joves i tenim molta vida per davant. Dis-li que avorti. No, dona-li suport. Siga la que siga la teua decisió, decidisc que jo et recolzaré. No puc deixar-te sola. Sí? Bon dia. Hola, bon dia. He vist al diari que tenen un lloc lliure de treball com a cambrera al seu restaurant i estic interessada. Tinc un fill de 9 mesos. Sí, ho sent, però no dona el perfil adequat per a aquest lloc de treball. Per favor, una oportunitat, de veres. Hola? Hola, mami! Sí, sóc jo. Sí, molt bé tot, sí. És que necessito diners. Soc Cristina. Tinc 17 anys i per la situació en la meva casa visc a la meva parella estable en un pis compartit. Però crec que ha de ser un mes. Estic embarassada. Soc Clara, tinc 16 anys. Visc amb els meus pares i soc estudiant de secundària. Estic embarassada. Encara que pràcticament estic a soles i que no tinc cap ajuda, anem endavant. Anem a tindre. L'he decidit. Sé que no estic preparada. Vaig avortar. Vaig ser un xiquet desitjat, encara que el meu camí ja estava predestinat. I vaig arribar, i amb mi aplegarem tots els problemes.
Soc Juanma. Tinc 20 anys. I he d'agrair als meus avis l'oportunitat de donar-me una vida, d'ensenyar-me a lluitar i a superar-me com a persona. Fem-me saber qui sóc i per què estic així ara mateix. A Maria, a ma mare, li haguera agradat no haver nascut en aquell moment. Però ara ha aconseguit tot el que volia en la vida. Té una casa, té un treball i me té a mi. I per això, per mi, és un clar exemple d'una mare lluitadora i la millor.